Desde luego vaig a explicar el símbol de tot el que han posat així, que és el que es treballava en temps antics, del 1500, ara el que es feia. O sigui, així tenim els trills de les eres, tenim les moles dels molins, així teníem 9 molins que venen fets per l'aigua de la séquia del port, que naix en el port del Baila, i passava la séquia canalitzada per el monasteri dels dominicos, i allí als 30 metres o 40 de l'inde dels dominicos es comencen els molins. Allí n'hi ha 3 molins, i després la plegació a la Font Benita, a la casa, a aquesta casa que hi ha, diguem la casa Mona, ahí està el molí tercer, el molí nou, que diem també, i d'ahí passava a Cialzaneta, que a Cialzaneta teníem 5 molins, molí segon, molí primer, molí tercer, molí quart, molí quint, en total que portava 8 molins la séquia del port. Entonces, així tenim ara, comencem per els trills. Així tenim estos utensilis. Així tenim el començament de los desmolins, que és el símbol de les eres, que és on se trillava el gra, se trillava el blat, se trillava la cibà, se trillava l'avena. I després, una volta ja trillat això, se replegava el gra, i entonces anava ja als molins. Així ara són les moles, el símbol dels molins són aquestes moles. Així és on es molia el gra que trillaven en l'era i sostens. El blat, l'avena, la cibà i inclús la dacsa. Per fer farina de dacsa, que en aquella època solia fer-se bollos per menjar les persones. O sigui que tenien fent bollos de dacsa i coques tendres de la dacsa i tot això, molien aquestes moles també, la dacsa. Així tenim els símbols dels molins, un portal de les entrades de casa. Així les lloses igual gastaven per fer les ceres com per fer els forns, els pisos dels forns on es coïa el pa i on es coïa tot el que les dones gastaven per alimentar-se. Això són unes columnes d'una frontera
tot a treballar. Això era d'un any, però d'un any no la puc posar perquè mos limitava molt el lloc. Que fan els portals, lo de les lloses de ceres, això són dos lloses tretes de la cantera sense treballar. Conforme les feines que te piquen per a fer tots els treballs de pedra. Entonces així la treballaven fent portals, fent pisos, fent carrilaes, fent ceres, fent ponts, tot i així això és el material conforme ells de la cantera antes de treballar els pedres. Això, aquesta pedra, que la vegeu així treballar, tot això és la porta d'un forn de coure pa i de coure, pues, tots els guisaos que les dones feien, anar al forn, calçones de arròs al forn, i coques a la llanda, i coques de tomata, tot això, això és el forn que es feia tot això que les dones feien. I després això són les pedres treballades d'aquelles quan les trauen, i això és quan ja estan treballades que les trauen d'aquelles pedres de la cantera. Y entonces estas pedres són, després de treballades, que de la cantera trauen la pedra verge, i això són els treballs, estos marcs, i tot això, i després tot el piso de dins del forn es feien pedres d'essa que ho muntaven tot dins del forn i per coure el pa i per coure tots els utensilis de les cases. Això era la que representa. Teníem l'escut del poble, ahí teníem, i això està fet esculpit en la pedra de les canteres d'aquí del planeta. I està fet per un fill del poble, que es diuen Vicente Soriano, que està en el Palatge del Baida,
fent treballs de tot. Així tenim l'almassa, el molí que mol les olives per a poder fer l'oli. Primer passa les olives per així i estos rulons van demolent, com les moles de molí demolen el blat i tot el gra, aquestes són per l'oli. I després d'ací les passen allà. Aquest aparato és el que agarra la biga de la premsa per premsar la pasta d'aquest aparat de les moles per treure l'oli. I entonces està este cable, que és el que agarra la biga d'ací. Este forat és el que on va la biga, que l'aparato per premsar l'oli té que apretar-ho per poder treure-li i expulsar-li tot l'oli a la pasta que mou en les moles. Això és l'aparat on tiren les olives per escampar-les per moldre-les allà. Per moldre-les en els rulons de moldre les olives i formar la pasta per dur-la a la premsa. Així tenim les gerres on va depositat després de les premses, el depositen els collidors de l'oli en aquesta serra. És en temps antic, així com anaven en plàstics, en bolses de plàstic de 5 litros, entonces el depositaven en aquestes gerres i d'ací el posaven en cuiros plàstics. Va vendre l'oli als mercats, a les tendes, on venia l'oli. Això són les campanes. A Zeneta, en 1700, van començar la funció de les campanes. Y entonces, desde entonces a ara, pues hasta fa 30 anys que va morir l'últim que és l'últim campaner que quedava. Això pues, és la fundició de campanes que el Zeneta guanyava en el 1918 en la Fira Internacional de Barcelona s'ha portat medalla d'or
la fundició del Zenetà en relonges, els campanars, que tocaven les campanes, les hores, i inclús el rellotge de València de l'Ajuntament vell toca l'himne regional de València, les campanes, fet així en el Zenetà, les campanes que treien les notes de l'himne. Esta campana està feta així i resulta que esta campana és un germà del meu bisabuelo. Bueno, del meu bisabuelo. Que t'agradarà també molt que tu tens un lloc per fer-te eixa ricotet. Ara el veuràs. Tot això s'ho ha fet un tio, saps? Així de sorpresa no l'ha paregut. Si allí allargues, allà veus esquerem, tu, si el que me'n recordes, doncs tu també estaguerem. Veies les... Així és que... I no t'agrada aquell costat d'allà? I a l'estable jo havia de ver ja, i per vindrà l'hivern i ho apanyaré, ja li havia d'haver tallat i descarregat de llenya perquè tornara a tornar. Va descarregar. Tindria ja la vellera de Sí, el sabor que té. Mira, ara quan te'l gires veuràs com jo tinc... En aquesta fotografia estan tots els treballadors i mon pare és el mig. L'únic que passa és que està molt fosc. Estic fent-me-lo, que està entregant-me-lo més clar. I això són tots els treballadors que tenia, l'escrivent i d'això. I aquesta de baix és Catarroja. És la campana grossa de Catarroja que es va trencar. I quan la refundiren, i entonces jo estava d'aconsellar en l'Ajuntament de Catarroja, i així me teniu, i se soc jo. Més jove. Més jove, veus així l'alcalde, l'alcaldessa, el capità de la Guàrdia Civil, sento el campaner, i l'altre és igual. I aquesta és la campana que li vaig brindar a mon pare si no el Zenetà. Aquesta està en el Zenetà, que és a mitja tonella. És la que està en el campanar del Zenetà que la vaig brindar a mon pare. Els batalls de les campanes, o sigui, són les masses de dins per quan pegaven la volta cantaren les campanes. Això és la llengua de les campanes. Sense això la campana no va res. I això són les moles de les campanes. I això són de 100 quilos. Estas són de 200 quilos. I esta és de mitja tonellada. I esta és d'una tonellada, de 1.000 quilos. Quina? Esta de 1.000 quilos, esta de 500 i esta de 200 i de 100. Això són esquinals que pujaven les campanes. Per què era això? Per pujar les campanars eren esquinals. Això eren les masses perquè les campanes les enterraven per quan entrava el metal no explotara, perquè el pes del metal tenia que estar molt resguardat, que pesa molt. I entonces els homes, en masses d'estes,
xafaven la terra per apretar-li la japa, la que no es trenca. Tu agarres, te'n vens aquí, lleves a la xalla i caben en l'hivern ahí 40 persones. Encenen el foc. No ho gastes tot, això no podràs ja fer la llaurança, de lo de les eres i tot això. Ahí teniu parts familiars vosaltres, motiu, que és de casa meva, que la teva sogra, cosina germana meva, i era abuela d'ella també. Veus tu? Inclús això. Allí tu també en tens a les 5. El que és bonic és la llum tènua que té la... Pues això. Vols algun whisky? No. Tu també es posaries. Vaja. Que no digues. Ara, això, pues... I ja anar a pedra. Que si vinen les meues netes. Perquè vagis agarrant aquestes que tira. Que tu allà, el que te falta la part bajo. Allò dels això. Això ho havies fet en unes... Això són símbols d'agricultura. El campaner. Este és del 1000... És el fundador, no? No, el fundador no. El fundador és... Ell és fill del fundador. Entonces el fundador és el... Este és del 1700. ¿Es bisabuelo de usted? No, abuelo. Mi abuelo va a morir... No, el bisabuelo. El bisabuelo es el fundador. Tinc 76 i ara vell... El bisabuelo es el que es el fundador de la fundació. El pare d'ell. El pare d'ell. El pare d'ell. I este és el fill, el pare de mon pare. Te diré que està quan acabes. Mi abuelo va néixer en casa el tío San Domingo Ripoll Roses, que era Pepe, era fill, pare de Pepe Ripoll. La casa de Pepe Ripoll era la casa on van néixer els campaners. Que d'allí ells que era l'abuelo de la teva sogra, que és cosina meva, i jo soc família dels dos famílies, dels dos llocs. La meva cosina té Soler per mon tio, que era el germà de mon pare, i jo, i Roses per el tio Constantino, que eren cosins germans. Mon pare i son pare i l'abuelo, cosins germans. Tot això ve dels campaners. Que la casa de la tia de la d'on viviu vosaltres era també de la família d'ell. Descendís de la família dels campaners. Perquè l'amo li tocà al tio Constantino, li va tocar el Constantino. El tio, l'abuelo de la meva cosina de la... El tio Constantino no és. El tio Constantino és germà del tio Ripoll, del tio.
què creia? No, Constantino. Ah, no recordo. Juan Roses, sí. Perquè el pare era el campaner dels campaners. El padre del tío Juan. Estava un tabac de flor dels desemparats, és un quadre antic. Entonces el vaig emmarcar en la pedra per donar-li més això, més realce. Més realce. I ara, pues, això. Mira les fotos que jo de tu... Ja veus, és tot aquí. No hi ha res més tot així, no? Sí, sí. Agarra-la. Veus? Ahí hi ha unes rajoletes, uns tabiquets, una rajoleta i després... Això és detalls. Que és el que hi ha. Ara hi tens el lloc i aquest estudi que podria ser un poquet més de ser de tot. Ara la barbacoa no. A mi m'hauria agradar més que la barbacoa. Fes una cosa, jo tinc els ferros. Tinc els ferros que van al nivell d'això. I així puc fer hasta una paella que incidia de la barbacoa que ne poden menjar de 5 o 30. La cara d'abuelot que tinc. Ai, senyor. Mire, No res, no abuelot. Menuda cara d'abuelot tinc. ¿cuántos té? 76. Déu, encara té que fer 10 més per almenys. Demà mateix. Déu sort. El proper que em tindràs. Ja ho veurà, ja. Com ne fa almenys 10 més. Tens que anar que l'has d'acompanyar per cavall. Això són gínjols de la caseta del tio Vicente el Campaner. Ara està collint-nos-ne uns per a vosaltres perquè sapieu lo que són. Aquí estan alguns vells. Això és que m'havien de veure el poble. Però l'estan jo allà a la playa, pues... Esta creu era la que estava posada en el patronat. En l'any del 36 la derruïda. I ara després, en el 43, el 3 de juny, la vam reconstruir. Quan vam fer les guarderies en el patronat, que les guarderies les tenia una dona així en el poble, dins d'una casa particular. I després, quan la coronació de la Mare de Déu, vam voler posar un acte, la bendició de les guarderies al patronat. Entonces la creu esta la trasladarem a este lloc que estava perdut, que és del municipi, del poble. I entonces la posàvem així perquè així és quan es començaren a fer totes les indústries que hi ha i l'entrada del poble principal. I així l'hem col·locat i ara estem acabant de decorar i de posar-li llum i tot el que li fa falta, perquè és una prenda que val un tesor. Perquè hi ha un treball de pedra així que avui no té preu.
este talús per acabar-li de donar este repeu i esta decoració que li dona molt d'empaque al treball de la creu. Tot això ho hem fet ara, l'any passat. I ara estem tratant d'il·luminar la nit perquè es veja tot el treball i que es veja tot el que té, el valor que té tot el de la creu. Tot aquest treball s'ha fet perquè a urbanitzar ara, a donar-nos la Generalitat totes les plantes aquestes per decorar tot el lloc hem tingut que rematar aquest treball que encara no l'havíem acabat. Muntàrem la creu, es va muntar això, però el remat l'hem tingut que fer ara. L'any passat, ara no, l'any passat. Però ara l'hem acabat de rematar i d'instal·lar-ho perquè tingui visibilitat la creu, que és una prenda que tenim en el poble. Apónica. Voldria agrair a l'alcalde la confiança que deposità en mi degut al meu ofici ser jardiner en el moment de construir decorar les redondes que té el poble d'Alzeneta. La idea que jo vaig aportar va ser hauríem recollir les redondes, els símbols d'Alzeneta i de la Vall d'Albàvida. Estos símbols són el de fer la farina, les almarses de fer oli, els teixidors de la indústria textil i els pedrapiquers, els quals fan els forns de coure pa, els rulons de moldre les olives, els trills de les ceres i les moles dels molins, i la fundició de les campanes. Estaguérem decidits els símbols d'adornar les redondes, l'alcalde i jo se n'anàrem a la Diputació per explicar estos ídols i la Diputació ens va aprovar el projecte. En 1998 es van posar a construir les redondes i una volta acabades, quan va vindre a inaugurar la piscina del Polideportiu d'Alzeneta, van inaugurar el president de la Diputació les redondes i la piscina.
Entonces, ¿estos qué son? Estos son els pares de Matia Dela. I ell és el tio Constantino, que era cosí germà de mon pare, dels Campaners. Ell era fill de la tia Teresa, que era germana de l'abuelo Vicente el Campaner. El tío Constantino que era la aquí. mare del tio Constantino i l'abuelo Vicente eren germans. I ell era fill d'un altre germà que tenia l'abuelo, que era Constantino Roses, que era el germà dels Campaners, també. Era germà... ¿De qui està parlant? El pare germà de m'abuelo. El tío Constantino. El tio Constantino, el pare d'ell, era germà de m'abuelo Vicente, el Campaner. Per això són Roses. El tio Constantino li diuen Roses, Constantino Roses. I el tio Teresa, que era casat, que era l'abuela de Pepe Ripoll, era germana d'ell. Que era filla també del mateix que és el tio Constantino. Això són Roses. Entonces, tots els Roses, qui són? En una paraula, qui són els Roses? Els Campaners. Tots Campaners. I quants eren en principi? En un principi serien, home, els pares d'ells, el pare d'ell i de la tia Teresa i m'abuelo. I els bisabuelos són els que vivien de la casa de Pepe Ripoll. Entonces el tío Pepe Ripoll també era campaner. No, Pepe Ripoll no, Pepe Ripoll era l'abuela, era campanera, la tia Teresa, la mare de Ripolls, del tio Vicent Domingo, del tio Constantino, del tio Fernando, de la tia Teresa, tots aquests, dels campaners.